Mateixa situació que fa mig any. Els presos independentistes Homes i Dolors Bassa recuperen el tercer grau, sortiran demà de la presó i podran passar el cap de setmana a casa o on vulguin, també en actes de la campanya electoral. De dilluns a dijous només estaran tancats per dormir. Si la fiscalia recorre, es tornarà a pronunciar el jutjat de vigilància penitenciària, que fins ara ha avalat la semillibertat, però en última instància decidirà el Suprem. Amb l'alegria de que ens han donat el tercer grau, però molt sabent que el Ministeri Fiscal no tindrà raons i que molt probablement presentarà recursos. Jo dono per fet el recurs de la fiscalia i deixem que doni un vot de confiança. Primer hem de passar pels jutges de vigilància penitenciària. Els funcionaris de justícia no han avalat encara el tercer grau de Forcadell. La presó de dones de Barcelona, on està ingressada, està confinada per Covid fins dilluns. Fa 6 mesos el Suprem va considerar que tant per a Forcadell com per a la resta de presos era massa d'hora per la semillibertat i que calia més temps per avaluar si era convenient. No hi ha cap termini legal que calgui esperar per a donar el tercer grau. El que hi ha és un criteri normatiu, està obert en la llei, molt clarament, i és que un pres no pot ser mantingut en un règim de privació de llibertat més estricte que aquell que la seva situació mereix. Al juliol, els presos de Lledoners només van gaudir del tercer grau durant 2 setmanes, perquè el jutge de vigilància penitenciària el va suspendre fins que el Suprem decidís. En el cas de les dones, va ser al revés. Van estar en semillibertat fins al mes passat, quan el Suprem el va suspendre. Aquest serà, doncs, un element important en el periple judicial que la Fiscalia pot posar en marxa en qualsevol moment.